és que jo sempre he pensat, i vas pensant i pensant, bueno, però si és que tot el d'aquí a Catalunya s'ho porten a Madrid i aquí què ens deixen? Què ens deixen? Res, res. I encara tenim de donar les gràcies. Però allò que dius, bueno, doncs mira, anem aguantant i aguantant i aguantant, però esclar, ara quan ha arribat el moment de demanar la independència, doncs dic, doncs molt bé, m'ha semblat molt bé, sí, m'ha semblat molt bé, perquè almenys el que és d'aquí, però vist lo vist, jo m'ha quedat que això, bueno, ja s'esperava tot això, ja pensàvem que tot això passaria, que el que no pensava és que fessin el que han fet. Haguessin deixat votar. Deixar votar lliurement. Hagués sortit el que fos. Però no. No, i no, i no, i no, i no. I sempre hem tingut aquí a Catalunya el no. Ara, per aportar-se tot allà, sí, això està molt bé. Bueno, llavors Catalunya és molt bona per això. Però jo el que no pensava que hauria tot el que ha hagut. Aquestes coses del a por ellos, tot Espanya. No pot ser això, perquè tot un país contra una comunitat, ara és quan he dit, no, jo vull la independència, ara sí que la vull, ara sí, perquè he vist tot el que ha passat, tot el que estan fent, totes les coses que estan dient, tot bueno, que no, que jo ara ja, mira, sigui el que sigui, que passi el que passi, però que hi hagi una independència. Vaig tenir una vivència molt dolenta per tot el que va passar, veia a la tele aquelles imatges tan dolentes de la gent, com els hi pegaven, les agafaven per el coll, per el cap, garrotades. És que va ser, jo plorava només de veure el que estava passant. I vivències familiars també, que el meu cunyat estava molt malalt, pobret, i tant sí com no es va aixecar, va voler anar a votar, el van deixar, va ser molt emotiu, perquè el van deixar, quan el van veure com anava, el van deixar passar, van fer un passadís i el van deixar passar perquè anava amb un carret així amb oxigen, i tothom aplaudint, i va ser, bueno, van plorar molt i ell va estar content. Va anar a votar a les 10 del matí i a les 6 de la tarda va morir. Va tenir un derrame cerebral i pobret va quedar mort. O sigui que mira quin record que ens queda d'aquest dia. I bueno, inclús la meva sogra, que farà el mes de març, l'11 de març, farà 100 anys, i també va voler votar. Anava amb la seva cadira de roda, i sí, jo vull anar a votar, i va anar a votar. I aquest sentiment d'un poble, tots units per la independència, tots units i tots com volíem votar i que ens vam sentir tan impotents perquè no ens deixaven, és que no ens deixaven. L'altra arma era les papeletes i votar, que simplement és el que volíem, i anàvem tothom en pau, i que ells vinguessin amb les porres. Això ja és una vivència que no. Per això jo ara dic, sí, vull la independència, i la vull. I ja està. Home, que un rei surti a dir les paraules del president del govern,
I que no va tenir una paraula per nosaltres, després de tot el que havia passat, tot el que havia hagut aquí, i que facin això, un rei mai ha de ser això. Per això, mira, és que de veritat, jo no vull. Primer que no vull la monarquia, perquè no la vull. I segon, que va ser un discurs de titelles, perquè li estaven movent els fils perquè el que tenia de dir. I per això que és que ja no tinc ni paraules per anomenar aquest senyor. I encara té la barra de dir ens en sortirem. Però què ens en sortirem si sou vosaltres que no us heu posat en aquesta situació? Home, per favor, és un desastre, un desastre. Ja dic que no estic... Bueno, és que ja no vull ni dir més d'aquest senyor perquè no vull perdre ni un minut parlant del rei, perquè no, és que no. Està. I a mi em va semblar molt bé. És que va dir el que tenia de dir, perquè, pobre, no tenia un altre... És que digués el que digués, per un cantó malament, per l'altre també. Vull dir que és... I tan amenaçant que si el 155, que si el 155 i vinc amb el 155, és una vergonya, però una vergonya. És que de veritat, jo dic, jo no sóc espanyola, sóc catalana. No vull ser espanyola. Abans encara deies, bueno, mira, sí, catalana, espanyola, però ara no, és que ara no. Me nego a ser espanyola. Després de tot el que he vist, jo mai havia viscut una cosa així, O sigui, ja tinc una edat, perquè jo ja tinc 70 anys. Jo no havia viscut res de tot això, de coses, però he llegit molt, sé molt la història, la història de Catalunya, la història tot com és, i mira, que te dic la veritat, que és una vergonya amb tot el que ha passat, i espera que encara no s'ha acabat això aquí. Això encara no s'ha acabat aquí. Esperem que almenys que estiguem tots en pau, que és el que interessa. I ja està. Em sembla que per mi el govern va agafar el millor camí per declarar la independència, perquè si Puigdemont ho fa ell, haguessin tingut conseqüències molt greus. I ell va anar pel cantó que no hi hagués represàlies al poble, inclús per ell mateix també. I a mi em sembla que va estar... Per mi va estar bé. L'opció de fer-ho al Parlament crec que ha sigut la més segura i la més justa per tots, perquè tal com estan les coses hauria sigut molt més greu tot, molt més greu tot. Home, Puigdemont sí, va anar a Brussel·les, ha anat a Brussel·les per demanar ajuda a gent competent que saben, perquè ell aquí, si s'hagués quedat aquí, estaria ara com estan els altres, tots a la presó. I ell el que vol és també a veure si el podien ajudar, però no ho sé, jo ho veig tot molt negre, També hi ha possibilitat que també el posin a la presó. I és una vergonya que posin a tots a la presó com si fossin lladres, o haguessin matat algú. Però és que hi ha gent dolenta, que han fet molt de mal, que han fet moltes coses. Bueno, és que
numeren, jo què sé, la gent, que ara no me surt els noms de tots, però que tindrien d'estar tancats i estan lliures i fa, mira, anys que estan fora i ningú diu res. I aquest, mira com s'han espavilat en pocs dies, au, tots a la presó, tots, ràpids. Home, això no hi ha dret, això no hi ha dret, estic molt indignada, molt indignada. Ara, ja veurem quin futur tindrem tots. Bueno, jo per mi, mira, sí, però no, a mi ara penso en els meus fills i els meus nets, que pobrets, a veure què passarà i què serà de tot això. Perquè tenim un govern a Espanya que és un dictador i després diuen que no. Si estem com quan estava en Franco, si això és un franquisme que jo quedo, bueno, que dic, ostres, però com pot ser això? Després diu, sí, que hi ha molta llibertat, que hi ha molta... No hi ha res, aquí hi ha una dictadura, però una dictadura, ara això sí, una dictadura, però per als catalans, que d'un-i-do, és tanta la fòbia, i la fòbia que ens tenen, que ja ja jo crec que no és a les persones, és en general a tot Catalunya, que tenen aquesta fòbia a la gent de fer mal i fer mal i fer mal a los catalans, i fer mal als catalans. I, en fi, jo em poso malalta amb tot això. Això sí, el que tenim de fer, ens tenim de manifestar, i tant. A veure, no ens poden tapar la boca. Tenim de manifestar. Ara això sí, sempre pacífics, com som nosaltres, amb educació que ja la tenim, i que no vinguin els de les porres. Perquè clar, si venen els de les porres, llavors, què? Perquè nosaltres els catalans som molt pacífics. Som persones que si fem com ara quan fèiem el de votar, bueno, això és que era, jo veia la gent, tothom callat, tothom allà fent la cua, tothom esperant, i bueno, és que, no sé, jo estic molt indignada, molt. I vull acabar aquest vídeo de la millor manera possible, amb aquesta frase. Els catalans som els millors i junts guanyarem. Visca Catalunya!